Dio, ho ho. Dilluns, dia 24, per la vesprada, a la plaça de Sant Bartomeu de Benicarló, havia molt bon ambient nadalenc, castell d'infables, jocs, robofèxia i fins i tot xocolatada. En este cas, la coordinadora de penyes ho va organitzar, totes les activitats que vam tindre al vell mig de la plaça Sant Bartomeu, on també hi va haver una actuació a càrrec del Club Mabel. Però el més fort de la vesprada de Benicarlanda se ho va emportar l'arribada del Pare Noel, que va ser tota una sorpresa per als més menuts, que a mida que avançava la vesprada s'anaven posant molt nerviosos. Però és que, senyores i senyors, el Pare Noel va arribar a Benicarló en un luxós tren. Això sí, al pareixer anava carregat de regals i ell va fer l'entrada a la ciutat sentat damunt de la locomotora. Tot una novetat a les nostres comarques. Per tant, entre forts aplaudiments i alguna careta assustadeta dels més menuts, el Pare Noel va arribar al passeig de Ferreres Bretó, on va estar rebut per l'alcalde de la ciutat, Marcelino Domingo, entre altres autoritats. Des del balcó de l'Ajuntament va saludar a la població i allí, també acompanyat de nombrosos motoristes que van donar un caire especial al centre de Benicarló el passat dilluns, se va fer una cercavila pel passeig de Ferrers Bretó, avinguda Joan Carles I, carrer del Crist de la Mar, així com Pius XII, plaça de la Constitució i passeig Ferrers Bretó. Tot just en el centre de Benicarló també vam estar a TVU i vam registrar aquestes boniques imatges.